aquesta setmana entrevistem a Xevi Ferron i Gerard Valentín, dos jugadors de l'Unió Esportiva Olot, que són nous d'aquesta temporada. Comentàveu que la vostra afició, el vostre objectiu en la vida de ser jugador de futbol ja venia des de petit. Gerard, explica'm una mica això. Sí, bueno, jo, com, ja, com he dit, eh, des de petit, eh, per la tradició familiar, des dels 4 anys ja vaig començar a jugar a futbol, ja que el meu pare sempre ha estat ficat en aquest món. I tu, Xavi, quan vas decidir que t'hi volies dedicar professionalment? Ja, quan neixes ja te poses una pilota a la mà i l'únic que pots fer és jugar a futbol. Després ja te vas adonar compte de que t'agrada, de que ho tens a la sang, de que ho portes a la sang i que endavant amb això i, i fins ara. Em parlava doncs, del recolzament que teniu de família, amics. Qui és que us ajuda el dia a dia que està darrere vostra? Bueno, el meu pare sempre ha estat allà ficat en aquest món i sempre ha sigut un recolz molt fort perquè sempre m'ha ensenyat i m'ha guiat en aquest, en aquest esport per poder arribar a ser on t'està el I tu, Xavi, també tens el recolzament de la família? Sí, sí, tota la família està amb mi, bueno, ja des de sempre de petit, ja. La meva mare és la que m'amima més, el meu pare és el que està més a darrere del que faig malament i, bueno, gràcies als dos, pues, a poc a poc puc anar fent el millor que puc. I a part del futbol, a què us dediqueu? Quina és la vostra vida? Doncs, uh... bueno, jo pels matins vaig a la universitat i a les tardes cada dia vinc aquí a entrenar. Molt bé. I tu, Xavi? Jo ara intento estudiar una mica d'anglès, però a part del futbol jo no faig gaire res, sóc una mica gandul. Explicar una mica doncs, la trajectòria que heu tingut. Estem parlant doncs, que vosaltres sou dos jugadors que esteu per primer any aquí a l'Olot. Gerard, uh, quins van ser els clubs que has jugat abans de venir? Bueno, primerament vaig començar a Figueres, durant quan, des de molt petit, des dels 4 anys que és on vaig coincidir ja amb en Xavi i llavors tots dos van marxar a Girona jo ell, un, ell dos anys i jo els dos, un any vaig coincidir amb ell l'altre any següent mentre ell va marxar després vaig anar cap a Sevilla a jugar l'any passat i aquest any ja estava com boig per tornar cap, a, cap aquí cap a les nostres terres a, a jugar un altre cop per tant, tu, Xavi, també has jugat al Figueres. Quins mesos has jugat? Va jugar de ben petit, de ben petit va jugar a la penya i Figueres, que es pot dir que és el de quasi tota la família, que he jugat allà de petit, després vaig fixar amb ell pel Figueres, després vam passar al Girona, després vaig anar a Mallorca, vaig estar dos anys a Mallorca, i vaig tornar aquí a la Junquera, també enyorava moltíssim la família, i després, doncs, gràcies a l'any que vaig fer a la Junquera, doncs, puc estar aquí i disfrutar de tot això que m'esteu regalant. Per tant, esteu jugant per primera temporada una categoria que és la categoria segona B. Um, com et sents, Gerard? Com ho veus, això? Home, és una categoria nova, on el nivell és molt més alt que, el, que, els altres, que les altres categories, però intentem adaptar-nos i intentem donar la millor versió que pugui de mi mateix i aguantar amb tots els minuts que pugui. I tu, Xavi, notes també aquesta diferència? Sí, hi ha molta diferència. Hi ha molta, molta diferència. La veritat és que la gent poder no s'ho pensa, però sí que nota la diferència, el que passa és que amb els companys que te recolzen i tot això, pues, te, ho tens tot molt guanyat i tot molt més fàcil. I com ho veieu jugar doncs, amb l'Olot? Us agrada? Quines millores hi ha hagut doncs, amb els equips que ha jugat anteriorment, Gerard? Els jugadors del nostre, del meu, de l'equip on tres jugo són molt millors que els d'altres anys i sobretot una animació com 1.400 persones que podem tenir cada diumenge que ens ajudin a jugar cada, cada partit, això es nota molt. I és una experiència molt bonica. I tu Xavi, com vius doncs, aquesta afició correcols de sempre? Molt bé, jo mai havia tingut això i la veritat és que es nota moltíssim quan surts al camp i o puguin cridar el teu nom o te puguin recolzar des de, des de fora del camp. Aquestes 1.400 persones que ha dit eh, que diuen que aquí cada diumenge se li ha d'agrair moltíssim perquè la victòria no només és de nosaltres sinó d'ells també. I la grada d'animació, què en penseu? Home, és una experiència nova per mi i jo estic absolutament molt content i molt encantat de tenir aquesta pers tantes persones pendent de nosaltres. És una motivació increïble, que no, ni s'ho creuen. Em podria explicar una mica quina posició jugueu en el camp? És a dir, quin el lloc ocupeu vosaltres dins l'equip? Jo jugo d'extrem i la meva, la, el que tinc que fer jo és intentar regatejar i <laughs> intentar posar la pilota perquè els delanters, els nostres delanters pues, puguin marcar molts de gols i intentar ajudar el nostre equip pues, a fer el millor possible i, i que l'afició disfruti molt. I et sents realitzat, Xavi, dins d'aquesta posició? Sí, molt, la veritat és que estic molt content. Eh, poder, poder podria trobar millor, però bueno, a poc a poc és el que et dic. Costa molt canviar de, de categoria i amb bons companys eh, en poc temps segur que, que podem estar molt bé. I tu, Gerard, on, quin és el teu lloc jo en el camp? Jo jugo una mica més endarrere, jugo de tal dret, i bueno, és una nova... Bueno, és una posició realment que només fa dos o tres anys que jugo, i estic molt content. És un tot més en sento realitzat, i més aprofitat, la veritat. Molt bé, per tant, t'agrada la, la posició que jugues. Sí. Quin és el teu objectiu principal? El meu objectiu principal és intentar donar el màxim en aquesta posició i treure-li el màxim de rendiment de les meves capacitats que pugui. Com veieu aquesta temporada? Bé, de moment estem fent les coses molt bé a casa, estic, estem intentant millorar a fora, però jo crec que pas a pas i a poc a poc eh, se farem un gran any. I com ho vas tu? Hem de, hem de millorar molt a fora, però bueno, ja et dic que això a poc a poc, eh, anar fent les coses bé, pas a passet, eh, a casa ja estem molt bé, només falta fer les coses bé a fora, que estic segur que, que si, no, si no ho aconseguim aquest, aquest diumenge o aconseguirem l'altre, vull dir, per això no hi ha cap problema i, i després el que et dic, si amb l'afició la i tot això, pues, si no és aquest diumenge serà l'altre. Quines són les principals dificultats que us trobeu quan no jugueu aquí a casa, Gerard? Home, les dimensions del camp solen ser més petites i les condicions del terreny de joc també solen ser més dolentes. I a sobre tenim que no ens falta l'afició la, la, que ens dona aquestes ganes de, de jugar i d'arribar a tots els costats del camp, que això també es nota molt. Molt bé, Xavi, m'explicaries doncs, una mica el partit que teniu diumenge, on te jugau contra qui? Juguem a l'Olímpic de Xativa, a València, el viatge és molt llarg, eh, les dimensions, com deia ahir el meu company, és molt petit, és, bueno, és més petit que aquest, és, és el gest artificial, i es, és, aquests equips juguen a, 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 no res, a no res, nosaltres intentem tocar la pilota i i com ja he dit que en aquests camps l'únic que podem fer és esperar, esperar, esperar i a la nostra, a la mínima que puguem, amb jugadors de qualitat com tenim a dalt, pues, intentar a la mínima que podem marcar-la. Estem parlant, doncs, del futbol de la categoria segona B, és una categoria dura, per tant, emocionalment i físicament també deu ser cansat. Com ho feu, doncs, després d'un entrenament dur? Podeu tornar a aixecar l'endemà i amb ganes de tornar-hi? Bueno, és una rutina, al final t'hi acostumes, al final la teva vida ja gira en torn, això, tu t'aixeques i ja saps que cada dia és anar a entrenar, i si el dia que no entrenes se't fa, se't fa estrany. I tu, Xavi, com ho veus? Poder el dia que no entrenes t'alegres, però perquè estàs tota la setmana entrenant, un, dia, un dia lliure poder també beber pel cos i per disfrutar una miqueta de la família. Però ja et dic, si estàs dues, dos dies sense entrenar ja ho trobes a faltar i això ja són coses que t'acostumes a poc a poc a fer en el cos. Doncs Gerard, Xavi, moltes gràcies i us desitjo que tingueu molta sort en aquesta temporada. Gràcies.